Valldoreix suma un nou acte cultural a la seva agenda d'activitats habituals. Es tracta de la Bienal d'Art de Valldoreix, organitzada per Amicart Valldoreix, amb el suport i col·laboració de l'MD i el Club de Tenis Valldoreix. Una peça que no va ser fi, no? Que podria estar continuant posant i posant i mai acabaria... Sí, és el primer cop i, de fet, doncs, bueno, ja dic, estem molt il·lusionats doncs, amb aquesta exposició, que és la primera vegada que es fa d'aquest tipus a Valldoreix i esperem doncs, que tingui continuïtat i que segueixi celebrant doncs, durant molts anys. Aquest diumenge s'ha inaugurat la mostra, que compta amb 23 escultures ubicades a 3 espais públics de Valldoreix. El Parc de Sant Cebrià, la plaça 11 de setembre i el Club de Tenis de Valldoreix. Estaran exposades 2 mesos fins al 25 de novembre i s'hi podran veure obres d'artistes internacionals, artistes locals, artistes novells i artistes amb un ampli reconeixement. El jurat ha decidit otorgar el primer premi dotat amb 5.000 euros a l'escultura Madre Tierra de Miriam Pérez Guerrero. El segon premi, dotat amb 3.000 euros, ha estat per l'obra Sillas Salvajes, d'Ariane Patut i René Moulin. Moltes gràcies i res, que les cadires salvatges segueixin apareixent en totes les formes. Y sobre todo muchas gracias para hacer toda esta movida artística posible, sobre todo en el, posible en el público, que sea visible para todo el mundo y el público solamente en espacios privados. Y el tercer premi, dotat amb 2.000 euros, ha estat per l'obra De Ballada, de Neus Colet. Totes les obres premiades passaran a ser patrimoni artístic de l'MD de Valldoreix.